La secretària d'Estat de Turisme, Bel Oliver, preveu per enguany un inici de temporada alta molt similar a la del 2018, tot i les previsions de davallada de reserves a diversos mercats. Oliver assegura que les dades d'ocupació real s'apunten cap en aquesta tendència i fa una crida a mantenir la qualitat del producte. Es posible tener un producto diferenciado en Sol y Playa. Tenemos que trabajar mucho, mucho este producto, pues para que la elección sea la nuestra, aun el precio sea un poco más caro. Y este es nuestro trabajo. Bel Oliver ha fet aquestes declaracions durant el primer congrés de turisme i dona. Empresàries i directives del sector han posat de relleu que les dones ja ocupen llocs d'alta responsabilitat executiva al sector turístic de les illes. Concretament, a 4 dels 7 grans grups empresarials balears hi ha dones entre els màxims càrrecs executius, però les dades del conjunt del sector indiquen que amb el 60% de la força laboral les dones només representen el 3% dels consellers delegats. Cal lluitar, han dit, per tenir una proporció femenina més gran en benefici de les pròpies empreses.